retornant a les varietats tradicionals valencianes mitjançant la divulgació i el consum. Això és pimentó de cuerno, ¿vale? També se sol anomenar com a pimentó italià. El pimentó és una collita de ple estiu. El solem plantar a final de l'hivern, principi primavera, en el mes de març, se pot plantar el primer, i després, com és el cas este està plantat principi d'estiu per fer la temporada, la segona campanya de pimentó de final d'estiu tardor, ¿vale? Ara ja, que estem en novembre, pues ja el pimentó ja va ressentint-se o sigui, que ja no té les hores de llum ni la calor que té en ple estiu, però bueno, així encara estem collint pimentó. El típic és este. N'hi ha varietats híbrides que són més llargues i tal, però este té la varietat tradicional és molt dur, té prou paret de carn, i bueno, i molta gent pregunta que quina diferència n'hi ha entre el roig i el verd. Pues simplement és una qüestió de paciència, no? És típic consumir-lo en verd fregit, però si no el collim, ell maura i es fa de color roig.